al Vallès Educa, passarem 3 dies amb els alumnes de quart de l'escola La Raureda per conèixer una de les activitats escolars més antigues que es fan als centres. Gaudirem de moments molt especials, intensos i divertits, i per fer-ho ens hem animat a marxar fora de la nostra comarca. Concretament, hem viatjat fins a Cambrils. Després de moltes sortides escolars, l'equip del Vallès Educa s'anima a fer un salt més i us convida a gaudir durant els propers 25 minuts de l'especial Colònies Escolars que us hem preparat. Comencem! Any rere any, la majoria de les escoles porten els seus alumnes de colònies. Cada any es repeteixen els mateixos rituals: preparació de motxilles, instruccions d'última hora i molts nervis abans d'agafar l'autocar. Les colònies s'han convertit en l'activitat més antiga i amb més regularitat que realitzen les escoles. És per tot això que des del Vallès Educa li hem volgut dedicar aquest especial i hem compartit durant 3 dies les colònies amb una escola de la nostra comarca. Som de Sabadell, de la zona nord, som de l'escola Raureda, cicle mitjà, i hem vingut de colònies aquí a la Casa de la Marinada, que és una casa que està molt a prop de la platja, que ofereix activitats de tot relacionades amb el món marí, i doncs creiem que és prou adient per a aquests nens, doncs, que sí que coneixen la platja, però potser no coneixen tot el que és l'entorn. Tenim una línia d'escola que cada vegada es va millorant o es va modificant i es va adaptant a les noves tecnologies i al que demana ara una mica la nova educació, no? La manera de treballar amb els alumnes. I bé, nosaltres pues, ja fa temps que fem colònies. Els alumnes de quart de l'escola La Raureda de Sabadell han viatjat fins a la casa de colònies La Marinada, situada a Cambrils. L'arribada mostra uns nens nerviosos i contents que s'han de situar on són, quines activitats faran i les normes que hauran de seguir durant els propers 3 dies. Benvinguts a la Marinada, benvinguts a Cambrils, vale? Havíeu estat mai aquí a la Marinada o aquí a Cambrils? Vale. Heu arribat a la Casa Colònies, vale, de la Marinada, que ara després us anirem a explicar una miqueta les normes i les instal·lacions, ja ho anireu veient, i també ens instal·larem a les habitacions, que sé que teniu moltes ganes d'agafar les motxilles i instal·lar-vos, vale? Jo sempre dic que és una casa lletja, perquè és com una nau, és tota a peu pla i tota allargada, però que és molt còmoda i és molt pràctica per les escoles, perquè els nens no han de pujar escales, perquè són habitacions petites, són habitacions de 6 places, cada 4 habitacions de 6 hi ha una habitació de mestres que els pot controlar bé i que està a propet, a un quarto de bany a dins. Abans que res, aquí a la casa tenim una norma primera bàsica que tenim, que és ensenyar-vos un crit que fem servir, que segurament ja el coneixereu, però que fem servir els monitors, que també ens presentarem, vale? Però abans que tot us explicarem aquest crit, que és super, super important. Vale? Aquest crit el fem servir per tots els nens i nenes, per tots els col·les que venen a la Casa de Colònies de la Marinada, el fem servir per aconseguir el silenci. Vale? Quan un dels monitors o monitores, sigui el que sigui, us pregunti «Eo, eo», vosaltres tots a l'hora de contestar «Oe». Arribar a la Casa de Colònies també és un moment important pels mestres. La responsabilitat d'endur-se els alumnes fora de casa durant 3 dies els obliga a tenir un treball de control de la situació molt important. Un cop instal·lats els nens i nenes, la pròpia dinàmica de les colònies ajuda a que tot rutlli sense cap tipus de problema. El primer que se't passa pel cap sempre és tenir-ho tot controlat, tenir totes aquelles coses que necessitem, no? Doncs, telèfons, direccions, contacte amb les famílies per si passa qualsevol cosa, sempre doncs, portar les coses bastant controlades, sobretot el primer dia quan arribes, no? Que tots els nens estiguin bé, que no es facin mal, sobretot és el que més importa el primer dia, no? Tenir una mica controlat el tema. Estàs una mica a l'expectativa, no? De veure què passarà, però bé, de situar-te, quan veus que els nens s'adapten doncs, fàcil i que s'ho passen bé, veus que tot va bé, ja et vas com relaxant, no? De dir, doncs bé, les coses rutllen. Una vegada ja estan establerts, ja veus que ells sols van funcionar molt bé, no? Perquè és una cosa que és una activitat que tenen uns espais, està tot acotat, no hi ha espais per perdre's, no? Tot està condicionat per ells, no hi ha aspectes perillosos,
però sí que és important que, sobretot, jo crec que com a tutors, com a mestres, hem de tenir molta seguretat, no? Perquè portem una responsabilitat que jo crec que és molt important. Un cop rebudes les instruccions de funcionament de la Casa de Colònies, els alumnes de quart de l'escola La Roureda es reparteixen les habitacions i gaudeixen dels primers moments d'esbarjo dins la pròpia Casa de Colònies. Aquí teniu els lavabos, vale? I a la meva esquerra, que anirem ara, cap allà, comencen les habitacions. Aprofitem aquests moments per tornar a Sabadell i conèixer com viuen els mestres que es queden a l'escola el fet que més de 50 nens i nenes marxin de colònies. Una certa inquietud, perquè és com si marxessin. Jo la veritat és que al llarg del temps penso que pateixo més pels nens de l'escola que quan els meus fills marxaven, de veritat. Quan estàs en un càrrec ara com el meu, quan marxa un grup, pateixes més perquè penses que tot vagi bé, que ningú prengui mal, que vinguin contents, que ningú es trobi malament i l'hagin de trucar perquè té mal de panxa. Bueno, el primer moment és la sensació aquella de que tot vagi bé, esperar el neguit aquest, no? De que tot vagi bé, que no passi res, que els hi faci bon temps, que els nens ho passin bé. I la veritat és que potser durant el dia, no? En el moment aquell que et truquen, deia, ja hem arribat, tot bé, vale, perfecte, no? Ja pots comunicar-te amb les famílies, pots donar avís, no? I et relaxes una miqueta. I mirem d'estar sempre en contacte, i ara cada vegada és més fàcil. De fet, ara quan els nens arriben, de seguida ens envia una foto al mestre amb el mòbil, la pengem a la web, posem la notícia a dalt, a tot arreu, i pengem les fotos quasi cada dia. Hi ha un contacte, bueno, diari. Abans de realitzar la primera activitat de tarda, els alumnes i mestres fan el seu primer àpat a la marinada. S'han d'agafar forces, ja que durant 3 dies les hores estaran plenes d'activitats. Tot organitzat i amb les panxes ben plenes, els alumnes ja estan preparats per realitzar la primera activitat. I sent a Cambrils, què millor que començar per fer una activitat a la platja i passar una tarda que desperti en els nens i nenes la seva creativitat. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, a I Sabadell. Durant el primer bloc hem pogut observar com es viuen els primers moments a la casa, però està clar que el gruix més important de les colònies escolars són les diferents activitats que es proposen als nens i nenes. A la marinada, la primera sortida que es fa de la casa és aprofitar la platja de Cambrils per oferir als alumnes la possibilitat de ser artistes amb la sorra durant una tarda. La primera part la farem per les dues classes. Cada classe anirà amb un de nosaltres i us explicarem la tècnica que utilitzem aquí per fer figures xules i bastant xules. Amb aquesta activitat s'intenta que els nens i nenes de l'escola La Roureda explotin la seva imaginació i creativitat al màxim, demostrant que no cal ser un gran artista per poder realitzar obres d'art amb la sorra de la platja. Hem anat a la platja a fer una activitat que es diu Figures i castells de sorra. Hem anat a treballar la sorra en si, quin tipus de sorra tenim aquí, i a construir amb una tècnica especial que tenim a la marinada, figures en relleu. És molt semblant a el que tu podries fer amb plastilina a la classe,
Però clar, aquí la gràcia és que no estàs a la classe, sinó que estàs a la platja. I a la platja als nens els encanta. I si no van sovint, encara més. I tens un material nou, que és tota la sorra que vulguis, i després la imaginació entre tots, no? I també l'ajuda del company, no? Quan tu vols fer una cosa i no saps ben bé com, i l'altre t'aporta una idea, i l'altre diu, pues, ho podríem fer d'aquesta altra manera, i entre tots, amb la col·laboració de tots, aconsegueixes el resultat, no? Han intentat que aquestes figures estiguessin relacionades també amb l'entorn marítim, i per això pues, han fet un peix, han fet una tortuga, han fet un vaixell, han fet coses relacionades amb el mar, i després pues, ells, la manera d'agrupar-se, com que a l'escola ja també es treballa el treball cooperatiu i el treball de grup, per parelles, per grups, doncs ells ho fan ràpidament. Els nens són creativitat en potència. Realment només cal estimular-ho, no? Aquesta activitat, ells moltes vegades passegen per les platges, no? I veuen doncs, aquestes figures espectaculars que hi ha de sorra, doncs han tingut com la seva oportunitat de fer la seva pròpia figura. I ells mateixos s'han motivat, els han ensenyat, li han donat les eines i el mètode per fer-ho, per començar a fer-ho, i després doncs, han expressat la seva creativitat, no? I potser d'aquesta manera també veuen que tothom pot fer coses, pot realitzar coses i aconseguir coses, i no cal ser un gran artista, ni ser un molt bon dibuixant... O... I amb els mestres hem comentat que és una activitat molt lliure, en la que tu els expliques, i els nens desenvolupen la seva creativitat a tope i es relaxen un munt, perquè estan allà jugant amb la sorra, sembla que això només es pugui fer a l'estiu. Però estan allà tranquil·lament, ells van fent, interaccionant amb els que volen, amb els que no... i tranquil·lament, tranquils, han fet figures superxules i superelaborades. Amb aquesta tarda a la platja, els alumnes de quart de l'escola La Raureda enceten 3 dies intensos on hauran de seguir una programació amb diverses activitats combinades amb estones de lleure. Però les tasques que s'hauran de realitzar durant totes les colònies no estan triades a l'atzar i només per passar l'estona, sinó que gràcies a un treball previ entre l'escola i la casa de colònies es busca que totes elles tinguin una càrrega educativa i profitosa pels alumnes. Abans de venir, nosaltres ja amb tota la casa hem tingut una prèvia comunicació on hem concretat les activitats, el que ens interessaria treballar, doncs, com ens interessaria treballar-ho, els monitors que tindrem disponibles, més les nostres hores, per tenir-ho tot controlat, però clar, la càrrega educativa no la perdem de vista. No? Les colònies tenen pues, un abans i un després. Tenen un abans on primer a l'aula pues, treballes no només les activitats que faràs, sinó també es treballa pues, la relació amb el grup, com ens agruparem, què és el que farem, i això ho fent a l'escola i també fent mirem de que aquestes colònies que nosaltres fem encarades al mar i a tot el que viurem aquí, pues, a la classe es pugui relacionar sobretot amb els temes de medi. La gràcia és tancar les dues coses, no? Que tinguis els moments d'aprenentatge i moments d'experiències noves en les que aprenguis i moments lúdics en els que et relaxis, et distreguis i juguis amb els amics i perquè no facis noves amistats, no? És aquest tàndem que és l'interessant. T'arriben aquí i van, el primer dia van com una moto i van com un elefant en un garatge que no saben ni on són ni com d'això, i és feina el fet de centrar-los i dir, d'acord, estem de colònies, però hi ha moments de treball i hi ha moments de lúdics total. En aquest, nosaltres hem de fer una mica de, a vegades, de poli malo. Un dels moments més especials per tots els alumnes són les activitats nocturnes. Aquestes ofereixen un marc totalment diferent al que els nens i nenes estan habituats. Durant tot el calendari escolar, els joves estan acostumats a una rutina que converteix les nits en el moment de descans a casa. En canvi, a les colònies això es trenca perquè a les dues nits que passen a la casa se'ls hi preparen activitats que ajuden a modificar les pautes i a perdre possibles pors. Anem a jugar! Bueno, jo crec que als nens li encanta això de trencar la rutina i precisament una de les coses que ells els motiva més venir de colònies o una de les coses entre tantes és el que a la nit es faci de nit, agafin la seva llanterna
i vagin a fer un joc de nit. Es troben que poden moure's per fora, com, entre cometes, com vulguin ells, no? Fins que no comença l'activitat de nit. I després també en l'activitat de nit doncs, tenen un objectiu que els hi proposaran els monitors i l'han d'aconseguir. I també és una aventura, que a casa no fas un joc de pista dintre de casa, no? Jo crec que també hi ha una part de perdre les pors, no? Estar en un entorn tancat, que saps que no hi haurà cap perill, no? Que en tot moment estan els monitors responsables, estan els mestres també participant en l'activitat, és dins d'un terreny que ja porten tot el dia voltant per la casa, ja més o menys ho coneixen, llavors també és una miqueta, no? Aquells més porucs, com van en grup, amb els seus companys, doncs és com una mica de vinga, va, no? Jo també puc fer-ho, i jo crec que és una activitat interessant per això. A la una, a les dues i a les tres! Durant els 3 dies que duren les colònies escolars, els alumnes gaudeixen d'una gran varietat d'activitats educatives i de temps lliure. Com ja han vist, els nens i nenes han sigut artistes durant una tarda i han jugat tots junts a la nit. Però també han fet un passeig en vaixell per aprofundir en els aprenentatges sobre el mar, han estudiat els peixos i fins i tot han ballat en una improvisada discoteca. Però també volem aprofitar aquest especial sobre les colònies no solament per veure els aprenentatges, sinó també com ajuda el desenvolupament del propi alumne en aspectes no curriculars. Volem saber per què serveixen les colònies escolars. Home, les colònies principalment jo crec que es fan perquè és una manera de tenir els nens en un altre hàbitat diferent que no sigui l'escola, on tot està arreglat, normalitzat, no? I on els qualsevol cosa que fas se't valora, no? Si ho estàs fent bé, si no estàs fent bé. Per mi és molt important, s'ha lluitat molts anys perquè els nens sortissin de l'escola, a l'escola s'aprèn molt, però en el medi s'aprèn, és un ensenyament diferent. Els nens tenen molta il·lusió, molts nens que a vegades a l'escola no són partícips o no són bons a l'escola en aquí destaquen, doncs perquè se'ls dona bé el fet de buscar, el fet d'estar sobre el terreny i així, i això és important. Les colònies són importants sobretot pel tema de l'autonomia personal, no? Els nens a les colònies és un espai on es relacionen amb els iguals, tot i que tenen, bueno, estan amb els tutors, amb els acompanyants, estan sempre amb uns mestres que els ajuden, però ells doncs, han de ser més autònoms, ells han de tenir cura de les seves coses, han de respectar els companys, han de ser respectuosos amb les seves coses, amb els materials, les eines, tot el que és el tema dels menjars, doncs, a tenir cura de parataula, d'esparataula, i jo crec que sobretot el que més potencia és l'autonomia personal. És complementar l'educació que se'ls fa a l'escola, i aquí aprenen coses d'una manera diferent a l'escola, perquè aquí no tenim llibres, i a més aprenen moltes altres coses que a l'escola no tens tant de temps per treballar. L'autonomia, la higiene, el respecte, el treball en equip i també el fet de fer activitats fora d'una aula, en el medi natural o en el mateix lloc on estaràs desenvolupant-la, jo ho trobo fonamental. És una experiència que és única amb els seus companys, que si no va de colònies, per exemple, a quart, doncs s'haurà perdut un moment important de la seva escolaritat, perquè no podrà estar amb els seus companys convivint 2 o 3 dies, mai més. És una oportunitat que perds i que pel nano és bo. L'autonomia personal es treballa molt durant les colònies, però hi ha un altre aspecte que tots els mestres destaquen i és la gran tasca que es fa en cohesió del grup classe. Activitats com les del darrer matí, on tots els alumnes han fet una gimcama pel centre de Cambrils, ajuda a que les relacions entre els alumnes s'enforteixin. Anireu per grups i cada grup portarà una carpeta. A la carpeta que hi ha? Doncs mira, tenim un quadernet, que cada grup el té d'un color diferent, i un full de respostes, vale? El quadernet, cada pàgina, és d'un lloc diferent de Cambrils. Cada pàgina us diu una pista o us diu un lloc concret. Les colònies sempre va molt bé, i sobretot per la cohesió de grup, no?
quan arribes a unes colònies es fan uns lligams especials que la classe no aconseguiries sense unes colònies, perquè passen molt temps junt, de tant de dia com de nit, i això doncs crea uns vincles entre ells diferents, que jo trobo que és positiu. Clar, és un moment de relació entre ells, que no han d'estar ni atents a el que estem explicant perquè no estem explicant, que es relacionen entre ells, que xerren, que ara amb uns, ara amb els altres, es desplacen cap aquí, veuen, interaccionen amb el medi en el que estem, passes per llocs en els que, bueno, et serveix doncs, de pas per una ciutat, per un poble diferent al seu. La relació que tu tens amb els nens aquell dia a dia i veure el bé que s'ho passen i que nens que potser en l'aula són una mica més, no diré problemàtics, però que d'aquells que et fan suar a la classe i que has d'estar molt a sobre, no? Els veus allà de colònies i dius que semblen un altre nen, no? Amb un grup més cohesionat és molt important perquè es treballa millor. Es treballa millor, els nens s'organitzen més ràpid, si tu dius que facin grups o que s'ajudin. Si és un grup cohesionat, no hi ha baralles per entendre's, no hi ha problemes i es va més ràpid. Si és un grup que entre ells no hi ha prou cohesió, doncs has d'anar solucionant problemes que sorgeixen. Però les colònies no solament cohesionen el grup entre els alumnes. Al mateix temps, es crea una nova relació entre els nens i nenes, els monitors i els mateixos mestres. Durant els 3 dies, els docents comparteixen les 24 hores del dia amb els seus alumnes. Això fa que els rols habituals de classe es trenquin i la figura del mestre s'humanitzi davant els escolars. Crec que els monitors som una mica màgics a vegades, perquè no et sabria dir ben bé com, però estableixes vincles amb els nens. Molt petits, perquè no tenim quasi temps, són moments molt curts i 3 dies sembla que donin per molt en alguns aspectes i no donen per res en altres, però bueno, t'hi relaciones en el pati, en moments que no estàs explicant res, i parles, i els hi preguntes coses, ells te les expliquen, els escoltes. Fins i tot la relació amb els mestres, després d'unes colònies, és totalment diferent la que tenen els nens amb el mestre a abans de les colònies. Perquè estàs més relaxat, estàs en un ambient més, això, més relaxat, no? que et dona l'opció de parlar amb ells d'una altra manera, no? Relaxadament, tens converses d'aquelles que a l'aula potser mai tens temps de tenir, i els nens estableixen un vincle molt especial. Jo crec que és una relació molt positiva, que els alumnes veuen que tu no ets allò diferent amb ells, sinó que també tens aquella quotidianitat que tenen ells. I això, quan tornes, veus que hi ha pues, com una relació encara més propera, ja ho era, no? Però com que hem viscut coses diferents, pues, encara és més propera i és molt gratificant. La darrera activitat de les colònies ha donat molt de sí. Els alumnes han pogut gaudir d'un matí ple d'aventures pels carrers de Cambrils, esgotant les últimes energies. Només queda fer el darrer dinar abans d'agafar l'autocar i tornar cap a casa amb les famílies. Però abans de marxar, volem reflexionar sobre la vigència d'aquesta activitat escolar just en un moment on les colònies van una mica a la baixa. Encara val la pena fer-les? És una activitat que ha de tenir vigència i que és necessària. I penso que potser una mica el canvi generacional també a les escoles que s'està vivint potser garantitzarà que es mantingui, no? Perquè si és cert que la gent jove ve amb moltes ganes de mantenir-ho, perquè creiem en això, perquè ho veiem, no? Tornes a aquella part de nen, tornes a passar-t'ho bé, doncs jo hi ha molts moments que anem a jugar això, anem a jugar allò, anem a fer. Qualsevol cosa m'està bé, intento animar-lo, si veus algun infant que està més decaigut, que està una mica més trist, més enyorança, doncs vinga, va, a mi també em passava, una mica d'empatia, no?, de posar-te en el lloc dels infants, intentar que tots s'ho passin bé, perquè realment, quan mires enrere, són uns dels millors records que potser et queden. Quan tornes sempre tornes molt satisfet i penses que ha valgut la pena. I moltes vegades el comentari és hi hauríem d'anar-hi cada any. I tot això, clar, és un esforç, però nosaltres apostem per això, jo penso que continuarà. El fet de l'experiència que es viu en aquell moment és el que li dona el sentit a fer-ho, no? Vull dir que la gent que no hi ha anat o no ha viscut, o fins i tot les famílies que com a nens, els pares que com a nens no ho han viscut, són els més reacis a que el nen surti, el nen vagi, no? I és, vull dir que és una cosa que si tots, mestres, pares, nens, en algun moment o altre de la teva vida ho has fet, vull dir que allò no ho guanyes de cap altra manera.
Amb aquestes reflexions, no ens queda més que desitjar a tots els alumnes de quart de l'Escola La Raureda que hagin gaudit d'unes colònies molt divertides i especials. Bon viatge de tornada! Però realment, tots quan tornen de colònies, jo crec que tornen cansats, però alhora tornen amb moltíssimes coses que explicar, amb moltes coses que compartir amb la seva família, i realment tots tenen ganes de tornar, no? I sentir-se al seu espai, amb la seva família, el seu pare, la seva mare, germans, germanes, els avis, amb qui sigui. Els nens tenen, doncs van tenen una motxilla carregada de coses, de totes les emocions que han viscut, de la relació tan intensa, les activitats, però també tenen molt proper que es trobaran els seus pares. Hi ha nens doncs, de tota mena, hi ha nens que estan desitjant i que potser estan una miqueta molt emotius, i en canvi hi ha d'altres nens pues, que diuen ui, jo em vull quedar més dies perquè ja estic bé, no? Els pares tenen moltes ganes de veure els seus fills i a vegades els nens no tenen gaires ganes d'explicar res perquè venen cansats, a mig adormits del viatge i arriben i els pares els volen demanar coses i preguntar com... i ells, uf, alguns no tenen ganes d'explicar però també se'ls ha de donar el seu temps, també els expliquem això a les famílies. I els pares solem agobiar. Jo també m'incloc, perquè quan ve un fill de colònia sempre li pregunta i què has fet, i com t'ho has passat, i com ha anat, i el nen a lo millor l'únic que té ganes és de dir no, vull descansar, no? I després, demà ja t'ho explicaré. I és allò, aquesta relació de que vols explicar moltes coses però que estàs destrossat, i dius ja t'ho diré un altre dia o un altre moment. A nosaltres només ens queda agrair a l'escola La Raureda, a tot el seu equip docent i a les famílies dels nens i nenes de quart per deixar-nos compartir aquests dies tan especials. Fins aviat! Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.